Les 11 i 19, saludem a aquesta hora Antoni Trilla, cap d'Epidemiologia de l'Hospital Clínic de Barcelona. Senyor Trilla, què tal? Bon dia. Bon dia. Creu vostè que a hores d'ara el tancament total és qüestió d'hores? No tinc cap informació en aquest sentit. Aquesta és una possibilitat que, com heu comentat, s'està considerant i l'estan posant a sobre de la taula diferents presidents de diferents comunitats autònomes. És una possibilitat que dintre de les mesures de control sempre existeix i no tinc ni idea de si es prendrà aquesta decisió, si es prendrà més tard, si es prendrà més endavant. El que és important és, ara per ara, és complir estrictament les mesures que tenim ja sobre la taula, que això és molt important, fer-les bé, i si s'han d'ampliar o s'ha d'arribar a una mesura més extrema, com és el confinament total, s'ha de tenir molt ben previst quins són els serveis essencials, com es garanteixen aquests serveis essencials, i de nou és molt important que tothom compleixi estrictament el que se li recomana fer. Com serà, senyor Trilla, la setmana que encarem? Si m'ho preguntes a mi, que estic a l'hospital aquí com tots els meus companys, serà una setmana, preveiem, molt dura. Una setmana amb la qual el nombre de casos, ja ho hem explicat, que són casos originats probablement fa 7 o 10 dies, anirà pujant. A nosaltres, com a hospital, ens cauen els casos més greus, lògicament, igual que tot el sistema hospitalari de Catalunya, per tant, malalts d'edat molt avançada, amb patologies prèvies, que tenen una malaltia pulmonar, en alguns casos, molt greu. Això significa utilització de cures intensives i ens estem preparant per intentar absorbir, de fet, ja portem tota una setmana absorbint un nombre creixent i important d'aquests malalts i a veure si aconseguim aquest equilibri que sembla quasi impossible entre que la corba s'aplani una miqueta i això no ens traurà la feina, al contrari, però ens l'allargarà més en el temps i probablement podrem treballar amb una mica més o amb una mica menys, perdó, de pressió diària sobre aquests llits de cures intensives i els llits d'hospitalització. Setmana molt complicada, que afrontem de la millor manera possible. Tothom ha treballat molt per intentar resoldre mil problemes del dia a dia que tenim amb tot el sistema sanitari que fan difícil afrontar una situació com aquesta, una veritable emergència i a una velocitat realment increïble en aquest sentit. I, bueno, veurem dia a dia, pam a pam, com ens n'anem sortint. Aquesta setmana, a més a més, es posaran en marxa els tests de diagnosi ràpida. Per tant, el que veurem segurament és que creixerà molt més el nombre de casos detectats a Espanya, però això no hauria de ser proporcional al nombre de casos que ingressin, en aquest cas, a hospitals. És a dir, segurament es detectaran molts més casos perquè s'agilitzarà la prova, però això no vol dir que s'aturin més ràpidament els hospitals. Exactament. Fins ara, diguéssim, el que estàvem veient o el que estem reservant el diagnòstic perquè no tenim prou proves, per entendre'ns, és la punta de l'iceberg. La punta de l'iceberg són els casos greus i els casos molt greus. Aquests, raonablement, la majoria han estat diagnosticats. Quan tinguem aquestes proves, que les proves ràpides ja hem comentat que tenen alguns avantatges però també tenen algunes limitacions, és a dir, no són proves tan fiables en població general com són les que estem fent ara, però bueno, serviran especialment per poblacions de més risc, poblacions d'edat avançada, gent amb residències sanitàries, personal sanitari. Per tant, és cert que si s'augmenta el nombre de proves, lògicament augmentarà el nombre de casos. També un efecte que es veurà més tard amb el temps, perquè augmentant el nombre de casos lleus, la taxa de mortalitat, que avui és molt alta, perquè la majoria dels casos són precisament els greus, també esperem que es vagi ajustant, tant de bo, gràcies a l'esforç de tot i aquest augment del nombre de casos lleus diagnosticats, es vagi ajustant a la baixa. Per tant, vostè atribueix aquest 6% que les autoritats sanitàries espanyoles situen la taxa de letalitat a Espanya al fet de que no s'hagin pogut fer aquestes proves de test a moltes altres persones que presenten símptomes més lleus i per això és tan alta en comparació, per exemple, a la Xina, que és un 4%, o a Alemanya, que és un 0,3%. Aquesta és una explicació. Hi ha d'altres explicacions que també poden ser que, tot i que jo crec que la taxa de mortalitat baixarà, pot ser més alta que en algun d'aquests indrets, i ho hem comentat,
L'estructura de la població del sud d'Europa i en concret de Catalunya i d'Espanya és d'una població molt envellida. Malauradament, aquest és el grup de més risc i, per tant, és veritat que nosaltres patirem més casos amb persones de més edat, amb més patologia crònica, i això farà que la taxa de mortalitat no sigui de les més baixes, però, evidentment, esperem tots que també es vagi ajustant una mica a la mitjana aquesta que heu comentat. Una de les altres coses que també es posen molt sobre la taula aquests dies és el fet de que, davant d'aquesta nova situació, d'aquesta onada que vindrà, que vostè ens deia que encarem una de les pitjors setmanes, es pugui col·lapsar el sistema sanitari. A hores d'ara, el sistema sanitari per on flaquejaria més? És a dir, a on s'ha de fer més inversió? No sé si en personal, en material sanitari... Amb quasi tot d'això que has comentat. Bàsicament, hi ha tres o quatre coses que són bàsiques. Hi ha els equips de protecció, les mascaretes, els guants, les bates, que estem esperant tots que vagin arribant. Esperem que a poc vagin arribant. Els estocs són relativament limitats, però encara ens permeten funcionar, però hi ha un greu dèficit a llarg termini d'aquests, diguéssim, equips de protecció. També aquests equips de protecció són molt importants per altres parts del sistema sanitari, evidentment per l'atenció primària, per suposat, pel transport sanitari i també per les residències i centres sociosanitaris, que és molt important també i precisament on es concentra una població de més risc. D'altra banda, falten equips de més sofisticació, els famosos ventiladors, els equips que ens permeten ajudar una persona a respirar quan el virus li ha col·lapsat els pulmons i tenir esperances de que aconsegueixi superar la malaltia. Ara per ara encara tenim una dotació suficient, però si això augmenta molt, necessitarem ventiladors, que es diuen, i això estan havent-hi diferents iniciatives, tant de compra com de prototips, que tant de bo es puguin fer servir de la forma més ràpida. I finalment, ho has comentat molt bé, tot això s'ha de fer funcionar. Per tant, necessitem personal. Necessitem personal que ja el tenim, però que lògicament cada vegada que hi ha un cas amb un personal sanitari, per precaució i per evitar contagiar els demés, se n'ha d'anar a casa, i això vol dir que el nombre de baixes que pot anar augmentant entre el personal sanitari complica molt la reposició d'aquest personal. S'han fet iniciatives molt importants aquí a Catalunya, el reclutament dels metges i infermeres que han acabat ja la carrera i que estan en disposició de treballar, el reclutament de personal jubilat, que també és d'agrair que els nostres companys, que ja estaven tranquil·lament jubilats, ara vinguin a fer tasques de suport i ens ajudin amb altres coses, i així ens esperem poder, amb tot això i l'extraordinària resistència de tots els meus companys de tot el sistema, facin que puguem aguantar, però estem en una situació precària i, per tant, qualsevol ajuda en aquest sentit o qualsevol arribada de material, de ventiladors o nova reposició de personal és molt preuada i serà molt benvinguda. Sobre això, doctor, hi ha molta gent que no sap què és el que ha de fer o com pot ajudar a contribuir a millorar o a portar des de casa seva un granet de sorra al personal sanitari, al material sanitari que ara vostè reclamava. Aquest cap de setmana, per exemple, hem vist que circulava un vídeo, en aquest cas d'un doctor i una doctora, el doctor Antonio de Lassi i la doctora Cristina Nadal, que demanaven, en aquest cas, donacions per l'Hospital Clínic. Un vídeo que ja ha estat desmentit, en aquest cas, per l'Hospital Clínic, que ha dit que ells no són els responsables d'aquestes donacions o de reclamar aquestes donacions. Vostè recomanaria que no es faci cas a cap tipus de donació, sinó bé de cap entitat pública directa? Jo crec que això és una cosa molt important. Hi ha moltes iniciatives que són molt benvingudes, totes estic convençut a fi de bé. Seria important que s'adrecin només a les adreces oficials, bé sigui dels hospitals en concret o del Servei Català de la Salut, per una banda, però el problema de diners, que és un problema important, ara no soluciona ni la compra de material ni la contractació del personal. Això el govern de Catalunya està fent mans i mànigues per intentar-ho solucionar i estan treballant sota una pressió molt important, però ho estan fent molt bé. Si em permet, què és el millor que pot fer la gent, a part de fer les donacions i oferir ajuda en aquest sentit? L'ajuda que necessitem tots és que tothom es quedi a casa, que es trenqui la cadena de contagi, que aquesta pressió que patim als serveis assistencials es pugui dominar, encara que sigui a poc, i per tant la màxima expressió de la solidaritat en aquests moments i de la responsabilitat és
quedar-se a casa, tothom que s'hagi de quedar a casa, intentar reduir el nombre de contactes, seguir les mesures d'higiene que hem recomanat del tort i de dret perquè tothom es pugui, d'alguna manera, limitar el contagi, i això és el que realment ens ajudarà. Ens ajuda també molt el saber que tot el poble de Catalunya està darrere de tots, de totes les forces de seguretat, de tots els que fan la seva tasca cada dia, que són moltes persones que han de mantenir el país, diguéssim, en funcionament perquè això no caigui en un col·lapse. I, per tant, també ens ajuda molt aquest suport moral, que l'agraïm moltíssim, perquè ens dona forces per seguir un dia més i fer la nostra feina, tots els que l'hem de fer, que és el que tenim que fer ara. Cadascú de nosaltres ha de fer la feina que li toca, i la feina de la gent que no treballa en aquests serveis ara és quedar-se a casa i intentar no contagiar. No sé si té per això més informació sobre aquest vídeo que jo li estava preguntant. Ho dic perquè apareixia un número de compte. Si l'Hospital Clínic diu que és una iniciativa particular, em pregunto aquest número de compte exactament de qui és, qui el controla. No ho conec. Jo crec que els responsables de la nostra institució ja van dir que aquest no era un vídeo institucional i, per tant, el que heu comentat vosaltres és exactament així. No tinc més comentaris en aquest sentit. Però li consta si l'Hospital Clínic està investigant si s'ha procedit, no sé, malament en tota aquesta demanda de diners? No, jo crec que, aviam, evidentment, la bona fe de les persones que demanaven aquests diners la dono per suposada. Probablement és un tema de coordinació i d'enviar un missatge institucional clar versus un missatge que es pot interpretar com institucional i que no ho és. Però em consta que tots els que han participat han parlat amb la direcció de l'hospital i amb la direcció respectiva, en el cas de la persona que no era professional del nostre hospital, que això s'ha solucionat, diguéssim, d'alguna manera, com vostè ha dit, i malauradament de vegades la bona fe pot sorprendre una mica les persones i engegar iniciatives que després es veu que no estan del tot ben consolidades o que no segueixen la línia més clara, que tothom té clar on ha d'anar i com ha de funcionar. Però insisteixo, no em cap la més mínima dubte que tant la doctora Nadal com el doctor Lazi, que són companys meus, ho van fer amb la millor de les intencions, però potser no va ser ni en forma ni en temps el més oportú. Doncs li agraeixo les explicacions. Antoni Trilla, cap d'Epidemiologia de l'Hospital Clínic de Barcelona, gràcies per acompanyar-nos aquest matí del primer dia laborable de la segona setmana de confinament. Gràcies per acompanyar-nos.